SNNs amb TensorFlow i Keras. En aquest vídeo aprendreu a fer ús de SNNs amb TensorFlow i Keras per a una classificació multiclasse MNIST. En aquest quadern comencem a veure un exemple d'un model que treballa en xarxes neuronals. A la teoria heu pogut estudiar que hi ha moltes arquitectures de xarxes neuronals i depèn de quina està més destinada a una tasca concreta. Anem a presentar un exemple d'una classificació multiclasse a través de xarxes neuronals convolucionals i utilitzant el TensorFlow i Keras, que ens ajuda el Keras a treballar més còmodament i més fàcilment amb el que seria el background del TensorFlow. Llavors, què heu d'entendre? Independentment del problema que us trobeu, sempre és bo que féssiu una comparativa del model que heu tret en un altre algoritme, entre cometes, més simple, més bàsic que una xarxa neuronal i després fer una comparativa en el que seria xarxa neuronal. Per què? Perquè els models estudiats fins ara estaven possiblement molt destinats a una tasca concreta, un problema en unes característiques, en unes dades específiques, i llavors les xarxes neuronals se pot dir que serveixen per a tot o per a gairebé tot. Llavors, la idea sempre és, quan vosaltres teniu molt clar les dades que esteu tractant, el problema que teniu que resoldre i quin és el millor model que vosaltres necessiteu en tots els que hem treballat fins ara, se prova en aquell model. Depenent del rendiment que traieu, podeu fer una comparativa en xarxes neuronals. Que no sabeu per on començar perquè no enteneu molt bé les dades o els rendiments no són molt bons? Doncs també comparativa en xarxes neuronals. Ja heu vist que cada model se poden fer moltes optimitzacions, moltes proves, un mateix problema, hi ha diversos models en diversos algoritmes que es poden anar provant. Heu vist datasets que hem anat millorant, uns altres que no. Llavors, us heu de quedar amb el concepte de que les xarxes neuronals serveixen gairebé per a tot. Llavors, quan no teniu les coses molt clares, una xarxa neuronal és com aquella carta que tenim amagada a la màniga que sempre la podem treure. Però a vegades us trobareu, i jo m'he trobat, que en segons quin dataset he fet les proves i la xarxa neuronal no m'ha millorat el rendiment. Per què? Perquè ells treballen així molt genèricament, diguéssim, per a molts de tipus de dades, molts de tipus de problemes, però en aquell dataset, pel que sigui, jo tenia les dades tan preparades o tan orientades per a un problema específic que possiblement les màquines de vector de suport m'han donat un rendiment molt millor. Us teniu que quedar en aquesta idea. Les xarxes neuronals són de caixa negra perquè hi ha capes ocultes que possiblement a vegades no s'acaba d'entendre què passa per allí. Sí que podem ajustar valors d'hiperparàmetres per a fer proves i entendre coses, però hi ha un moment possiblement que alguna cosa s'escapa. Hi ha altres models més simples d'entendre i saber què és el que està passant. Llavors, en aquest cas, si també heu vist la teoria, les convolucionals, una de les seues aplicacions és el reconeixement d'imatges. Llavors anem a fer el típic problema, igual que quan us inicieu en programació feu un Hello World, doncs aquí anem a fer el dataset MNIST. El dataset MNIST són imatges del 0 al 9, escrites per diferents persones, la part de train, i diguéssim que la part de test que va separat per aquí, ara ho veureu, ho van escriure les altres persones. I se tracta de reconeixement d'imatges. És una classificació multiclasse. Tenim 10 categories possibles, de la 0 a la 9. Anem a intentar trobar, a veure si ens reconeix. Anem a fer una predicció, anem a veure el rendiment del model. La recopilació de les dades, les llibreries que jo penso que puc utilitzar són aquestes, si en calen més ja les incorporaré, i la diferència és que aquí no tindreu un CSV. Per què? Perquè aquest dataset s'incorpora ja al TensorFlow Keras, aquest dataset, i el tenim que es diu MNIST, i llavors el carregarem de manera diferent. I llavors, aquí carrego, diguéssim, capes, que ja són les que m'ajuden a lo que seria el reconeixement d'imatges. Llavors, per a fer gràfics, el TensorFlow, per a fer la llavor. Llavors, per això aquí, el següent pas no és carregar el CSV del nostre Drive al vostre.
El que fem aquí és un load data i les dades a l'MNIS ja les tenim repartides. Les tenim repartides en el que és el train i el que és el test. Tenim el que serien les imatges i l'etiqueta associada, o sigui, el número al que correspon, i exactament el mateix per al test. Del train, fixeu-vos que m'està dient que tenim 60.000 imatges, 60.000 observacions. I del test teníem, em sembla que eren, a veure si em poso damunt, eren 10.000, tenim 10.000. Llavors, se m'han carregat d'esta manera i ja les tinc partides en train, en test, característiques i etiquetes. A la fase 2, exploració i preparació de les dades. Aquí hi ha alguna coseta que jo m'hagués pogut saltar una mica, alguna línia de codi, ho teniu explicat, però ho he fet per aconseguir el mateix format del que nosaltres estem acostumats a treballar, que és en data frames, i a l'Xtrain tenim, diguéssim, totes les columnes i al test, en un altre data frame, tenim totes les columnes o característiques. Llavors m'ha tocat aquí fer unes conversions de píxels i aquí podeu veure el resultat. Què és el que he fet també, a part de passar un data frame? Les imatges tenen una mida, en aquest cas, de 28 per 28 píxels. A mi el que m'interessa és descomposar aquestes imatges i tindre l'etiqueta associada per cada píxel de la imatge. Si fem 28 per 28, ens surt el 783, no? No, 784, perdó, que anem del 0 al 783. Surten 784 píxels. Llavors, cada imatge, cada observació, tinc totes aquestes característiques. No les podeu veure perquè són una barbaritat. I aunque veiéssiu tots zeros, no tots són zeros, pel mig hi ha altres valors. L'únic que no puc carregar tot, és una barbaritat. I llavors el que faig és cada imatge de 28 per 28 guardo cada píxel, el valor que té. I aquí al final, el label, l'etiqueta associada. Llavors, què faig aquí? Faig un info de train, que veig que tinc les 60.000 entrades, el test, les 10.000 entrades, simplement unes comprovacions normals i corrents, i ara el que faig és un petit gràfic que me visualitza les 10 primeres imatges. Les 10 primeres imatges que tinc al train, perquè veiéssiu quin tipus d'imatges són, que totes tenen el mateix format. 5, 0, 4 i 1, són les 10 primeres que tinc una petita funcioneta. Aquí la divisió de les dades d'entrenament i prova és una miqueta diferent, perquè ja hem quedat que tenim dos data frames i el que faig a train, imatges, carrego tot el de train i esborrant la columna label, i ho converteixo a float. A label tindré el que seria l'etiqueta, el valor al que correspon, el número, i el mateix en imatges. Llavors aquí el que faig, aquí faig un reshape perquè ja veureu que les imatges al ser de 28 per 28 que estan en aquest format, s'espera que l'entrada sigui així. I llavors el que faig és un reshape perquè estigui en aquest mateix format de matriu. Fixo la llavor, a diferència dels quaderns anteriors, que la llavor la fixàvem quan fèiem la divisió del train i el test, aquí treballem en TensorFlow i s'han de fixar també la llavor del TensorFlow, fico la del NumPy, perquè sempre, diguéssim, m'agafa el mateix. La diferència serà que el train, ara ho veureu, Ara veureu el que farem. Llavors, tinc les dades ja repartides. Fixo la llavor. Llavors, és un exemple molt conegut. Este codi està ja bastant per internet. És bastant simple, però és perquè veiéssiu l'exemple, que és molt xulo. Llavors, jo la creació de la xarxa convolucional, l'arquitectura, que potser l'hagués pogut fer més simple i després anar optimitzant, com veureu en els quaderns que venen a continuació, aquí no. Aquí ja m'he basat, que jo ja sabia quines capes caldrien. Llavors, cada línia d'aquestes és una capa, cada una d'aquestes capes, en el que és el reconeixement d'imatges, té una funció. En les capes totalment connectades o densament connectades, este numeret d'aquí sol equivaldre a neurones. Aquí no se li diuen neurones, se li diuen més filtres, però si recordeu,
en tota la teoria tenim les funcions d'activació que poden portar cada capa. En aquest cas és la ReLU. Aquestes funcions d'activació el que ens farà és introduir no linearitat a les dades i tot això se pot personalitzar una mica. Jo de moment ho deixo així. I l'última capa, que és la que m'interessa, que és la capa de sortida, ha de tindre, en aquest cas, 10, perquè jo tinc 10 possibles sortides, de la 0 a la 9. I com és una classificació multiclasse, ha de tindre la funció d'activació softmax. Veureu diferències quan, per exemple, serà un problema de regressió que no hi haurà que no tindreu funció d'activació a la capa de sortida, o si és una classificació binària serà diferent. Però quan se tracta d'una classificació multiclasse, l'última capa ha de tindre aquí el número de capes i la funció d'activació softmax. Després, quan se compila el model, se poden passar més hiperparàmetres. De moment passem el que és l'optimitzador, que si heu vist també la teoria n'hi ha molts, l'Adam és el més conegut de tots, i és el que se n'ocupa durant l'entrenament d'anar ajustant els pesos de lo que serien les neurones. En aquest cas, si no tenim neurones, de la xarxa. És el més conegut. Llavors, això és la funció de pèrdua. En aquest cas ens interessa que sigui categorical cross entropy, perquè és una classificació multiclasse. Si fos una classificació binària, seria binari. I si fos un problema de regressió, ja ho veureu, és diferent. I aquesta és la mètrica que servirà per a, durant l'entrenament, anar avaluant el que és el rendiment del model. En aquest cas ens interessa la precisió, però n'hi ha més també. Llavors, això és per a la compilació, i per a l'entrenament tenim altres hiperparàmetres. A l'entrenament, en aquest cas, del nostre model de xarxa li passem les imatges, la sortida que tindran, i ara us explicaré el número d'èpoques. Recordeu que cada època representa una iteració completa on passen totes les dades, el batch size, que és el número de lot de la quantitat de dades que van passant, a cada època de 64 en 64, i a diferència, que veureu, com en aquest cas les dades les tenim diferent, fem un 30%, diguéssim, per al test, i un 70% per al train, però aquí no utilitzem el test. En aquest cas agafem tot el conjunt de train, que són 60.000, i li diem que per a la validació ens faci un 30%. Després, per a fer la validació final del model, li passarem el test, per a fer, diguéssim, el que serien les prediccions. Aquesta és la diferència, que en la teoria al principi de tot vau veure que les dades se solen repartir en 3 subconjunts, un de train, un de test i un final, o més que seria un de train, un de validació i un de test. Doncs no ho hem fet mai així, perquè normalment no s'utilitza així, però en aquest cas sí, perquè carreguem el dataset de forma diferent i perquè tenim el test separat. Llavors, este tros d'aquí ens serveix per a un train i per a una validació prèvia abans de passar les de test, que serien les que no ha vist mai. Llavors, me fa les 5 èpoques, a cada època va passant de 64 en 64, i llavors jo el que faig aquí, com és un model que després vull cridar i si m'ha agradat, una opció per a que veiéssiu que podeu guardar el vostre model, per si després no el voleu tornar a entrenar. En aquest cas no tarda gaire, però en xarxes neuronals tarden d'entrenar, a vegades tarden d'entrenar, i dius, jo no tinc ganes de passar-me una hora una altra vegada veient època a època, aquí perquè en són 5, però podeu ficar fins a 100 èpoques, i podeu ficar un batch size de 10, llavors això es tarda molt. Llavors, quan està fet tot això, llavors podem guardar el model, que després se pot tornar a cridar. El model se guarda d'esta manera, en el nom que vosaltres volguéssiu, .keras, i el directori, aquí unes proves que vaig fer on se guarda, és el /content. Aquest arxiu, que aquí el podeu veure, perquè he fet com un LS, un listdir, el podeu veure, però a través del Drive no el veureu, perquè no està associat al Drive. Està guardat, però visualment per interfície no el trobareu. Llavors he creat aquí el model, he guardat el model i vaig a fer una validació del model. Aquí la validació del model, vaig a veure el que és la precisió, que és el que més m'interessa en aquests moments, i tenim la funció de pèrdua, que és molt baixeta, i tenim una precisió del nostre model de 98,49%. A veure, és un molt rendiment d'entrada. Per què? Perquè tenim un dataset ja d'entrada que no hem tingut que preprocessar,
que ja està bastant preparat perquè tothom l'utilitza per a fer les primeres proves i perquè, el que ha sigut l'elecció de les capes, jo en aquest cas particular ja sé més o menys quines s'havien de ficar. No passarà a posteriori. A posteriori se faran més optimitzacions i més proves. Però de totes maneres, aquí el que fem, més que una optimització perquè se considera que és un bon model, que ha tret un bon rendiment, el que fem és, per exemple, del nostre conjunt de proves de test, ara les de test, les que no ha vist mai el nostre model, que en teníem 10.000 i els índexs són del 0 al 9.999, ne trio un, trio l'últim, per casualitat, vull dir, perquè he volgut, aquí podeu canviar el numeret. Llavors, he ficat este número i me l'he imprès, que és la imatge que veieu aquí, i me diu un 6. Llavors, el que faig és, carrego el model que anteriorment he guardat i faig la predicció passant-li test image. I llavors el que faig és, faig una predicció de la label on tinc totes les prediccions, però li passo el mateix índex, que serà este d'aquí, perquè vull veure si el 6 real coincideix amb la seva predicció, perquè és el 6, diguéssim, de test. I ara jo li faig una predicció i a veure si em quadra. Llavors, la xarxa neuronal ha predit, en aquest cas, aquí baix ho teniu, que és un 6 i l'etiqueta real és un 6. Ja ho veig en la imatge que he carregat. No us he dit, però la funció està argmax, diu, s'aplica una de les prediccions per a una imatge específica. S'obté l'índex de la classe amb la probabilitat més alta, que en aquest cas és la classe predita per aquesta imatge en particular. Què més he fet aquí? Aquí vaig estar provant de modificar el que seria la meva arquitectura de xarxa no, convolucional no, sinó, i l'optimitzador, la funció de pèrdua i la mètrica tampoc, però vaig voler provar si aquí 98 i pico se podia augmentar, en aquest cas una prova simple, molt bàsica, que després és el que us dic, que en els altres quadres ho compliquem més, que és augmentar el nombre d'èpoques i augmentar el batch size, que igual hagués pogut augmentar les èpoques i reduir el batch size, però per a que veiéssiu alguna prova. Llavors el que he fet, m'ha fet les 10 èpoques, per a no anar tan poc a poc, els lots han sigut més grans i en aquest cas la precisió se m'ha quedat igual, 98-49 em sembla que era, sí, se m'ha quedat exactament igual, no ha portat cap millora a afegir més èpoques, ni un batch size superior. Que podria provar més coses? Sí. Que veureu validacions creuades en param grid als següents exemples? També, però en aquest cas, per a començar, en un model de xarxa neuronal convolucional, jo crec que heu vist el que és una base. Quines conclusions arribem? Doncs, en aquest cas és molt fàcilet, que hem arribat a un 98,4, que em sembla que no l'hem millorat. S'ha millorat? No l'hem millorat. Perdoneu, no s'ha millorat, però, aunque no es millore, se considera un bon model. I la diferència que heu vist aquí és que en lloc de jugar sempre en el train i el test, que tot el dataset el partíem en dos, ara tenim un train que ens serveix per entrenar, per a fer una primera validació i després un test final. És un petit exemple que espero que us hagi agradat. En els propers quaderns complicarem el que és el tema de xarxes neuronals i veurem-les totalment connectades. Heu vist com fer un model per a la classificació multiclasse amb CNNs. Com ajustar i per paràmetres propis del model. Com optimitzar el model. Com avaluar el model.